Eu estou fazendo alguns e eu quero que a época que vais começar vai ser de lutar muito, porque as donas estavam determinadas, mas aqui não estão em res, e vai ser de lutar muito, oi? Em casa que pouco en tenien. Però tan maco aquest camí, que encara que he lluitat i patit i he sigut pensada moltes vegades, he sigut endavant perquè m'atrau aquest camí. I he volgut ensenyar en els que m'han seguit, jo dono gràcies a tots els que han confiat en mi, perquè gràcies a ells he pogut fer aquest camí. Gràcies. I també doncs, el món de la pintura, que també és bastant difícil de seguir, ja sabem els que ens hi dediquem, perquè costa, no? A més de la tècnica de mai en saps prou i lluitar i obrir-te camí de la manera que sigui. Poder viure de l'art és molt, oi? Perquè jo puc dir, jo he escut el meu art, no? I això hi estic agraïda i gràcies a tothom que ha confiat en mi. En sigui els alumnes, com els editorials, com els que m'han comprat quadros. En fi, gràcies a tothom, eh? Molt agraïda. I per molts anys pugueu disfrutar-ho. L'artista diu que no, no és fotogènica. Mira, mira!
És que no saps que avui no cau qui és l'espia. És que anem fort a la deriva de la memòria. Guany no dorms sota del llit, dit de rebell. Entre tots dos farem l'amor sobre la taula, treny el cos.